A Terrassa és molt, molt difícil, i més en aquest barri, en el barri del centre, circular. Ens han tallat molts carrers, el més recent és el carrer Col·legi, que està en obres de millora, i això ho celebrem, però quan es talla un carrer s'ha de donar una alternativa per a que pugui la gent circular, perquè Terrassa s'està contaminant per donar voltes i voltes amb cotxe, perquè l'Ajuntament penalitza i criminalitza el vehicle privat. Per tant, nosaltres apostem per un model respectuós, però també efectiu per circular pel municipi, perquè la gent d'altres municipis de la comarca puguin venir a Terrassa a comprar en els nostres comerços i sopar en els nostres restaurants. Hi ha gent a la Maurina i a Can Anglada que quan cau el sol, quan ja no hi ha llum, no surten de casa, ni tan sols per passejar els gossos, perquè tenen por de que els hi pugui passar alguna cosa al carrer, que els atraquin, que els hi donin una pallissa o que passi, poden passar moltes coses, perquè Terrassa és veritat que és més insegura que fa uns anys. I això és una realitat que l'Ajuntament no vol veure o no vol acceptar.